vos vull donar les gràcies perquè els reconeixements en casa tenen un sabor molt especial, de veres. Que el diguen lo guapo que eres en Madrid o en Mèxic no té molta transcendència, però que sàpien apreciar la teua feina i la tasca que estem fent així per mi és molt important. Jo fa 5 anys que estic en el mercat, cada dia que passa conec més el mercat, la singularitat del mercat, entenc més els venedors per supost, perquè sou els que realment feu que això funcione. Jo sóc un afegit així dins, jo vinc a aportar un granet d'arena, però realment això és un mercat que tots els dies veneu producte fresc, que doneu una imatge molt potent a tot el món. De veres jo tinc la sort de rebre quasi tots els mesos a cuiners molt importants de totes parts del món i en tenen molta enveja per poder tindre un mercat com el que tenim així nosaltres. Sé que quan el passes tots els dies pegant moltes per així potser no sigues tan conscient de lo que tens, però realment és el mercat més bonic que hi ha al món i el mercat més autèntic, perquè així es ven menjar, es ven producte, els venedors sou els que aneu a comprar, és una cadena que en molts pocs puestos existeix. Jo que puc veure en altres llocs em dono compte cada volta quan torno així, quasi tots els dies, de que tenim un mercat que és impagable i tenim que lluitar per mantindre-lo. Evolucionar, per supost, amb els peus en terra, sabent que som un mercat i que volem seguir sent un mercat per sempre i que volem dedicar-nos a vendre producte i a que la gent vinga a comprar-lo. I jo a donar bocadillos i lo que vinga, no? Com sempre tinc que agrair al meu equip que em representa així en el Mercat Central i a les altres 80 persones que formen part de la família nostra, i a Paco per vindre a buscar-me i agarrar-me de l'orella i obligar-me a obrir el bar d'alguna manera, i en aquests moments vull recordar-me de 2 persones. Una és Joaquim Moltó, que ja no està amb nosaltres i va ser la persona que em va ajudar a obrir el bar i va ser el meu soci en els primers anys. Una persona a la que li dono molt i a la que, on estiga i dalt, segur que estarà molt content que estigueu donant aquest premi. I l'altre és a Paco Solar, un tio que m'ha ajudat molt a comprendre-vos, a estimar-vos, a apreciar el mercat cada dia més i a voler-lo tal qual és. Paco, a tu t'he de donar les gràcies, que saps que estic així per culpa teva. Moltes gràcies.